Què bé, per la puta o per la Ramoneta? Per la Ramoneta. Hola, què bé, per la puta o per la Ramoneta? Vinc per la puta. Ei, punyetero! Hola, què bé, per la puta o la Ramoneta? Bona tarda. Ei, seieu, sisplau. Para. Gràcies. Estimats germans convergents, som aquí per acomiadar dues fidels amigues del nostre partit. La puta i la Ramoneta. La Ramoneta i la puta. Qui va ser abans? Home, la puta, no? Encara les puc veure aquí, instal·lades als nostres despatxos, ensenyant-nos com s'havia de fer política. Jo mateix vaig passar amb elles moltes hores. L'una em demanava moderació, l'altra em deia que fotés canya. I abans de mi també ho van fer amb el president Pujol. Mare meva, quins trios s'havia cascat el presi. Però tot això s'ha acabat. Les hem perdudes en un tràgic accident. Anant cap a Ítaca. Disculpeu. I creieu-me que em fa molta pena, perquè les hauria necessitades molt per convèncer els empresaris. En fi, tot s'acaba. És llei de vida. Ara l'Oriol us recitarà uns fragments del Sant Llibre Convergent per acomiadar les nostres amigues. Disculpeu. I la Ramoneta digué: estima els altres. Doncs jo us dic, estima també els enemics. Sigues puta. Perquè si pactes només amb uns, m'agradarà veure com salves el cul quan totes no et ponguin. Amén. Amén. Anem. Com està el teu pare? Home, els coneixien molt, tu. Ha sigut un cop molt fort, eren... Però bueno, es recuperarà. Es recuperarà. Escolta'm, Artur, la puta i la Ramoneta estan mortes, però ben mortes, no? Mortes del tot. Més mortes que el pacte fiscal. Qui va ser abans, la puta o la Ramoneta? Home, la Ramoneta, no? Ai, la puta! Qui va ser abans, la puta o el queco?